Hola, avui us portem un experiment molt divertit. Si no us surt a la primera, no us preocupeu, segur que us sortirà. Proveu i proveu, fins que us passi el mateix que m'ha passat a mi, que no us dic res perquè sigui una sorpresa quan ho veieu. A mi a la primera no em va sortir, n'he hagut de fer un munt. De fet, us ensenyarem també com li va sortir a la Laia, perquè veieu que hi ha vegades que es mouen diferent. Proveu i ens expliqueu com us ha anat. Ara us explico pas a pas com fer l'experiment dels cucs màgics. El que necessitem per fer el nostre experiment són rotuladors i trossets de paper de cuina. Veieu, aquesta és la mida d'un rotulador, són uns 10 centímetres de llarg per uns 5 centímetres. Llavors el que farem serà amb els rotuladors, cada trosset de paper de cuina, aquí en tinc més, el pintarem amb un color. Ara us ho ensenyo. Amb els rotuladors he pintat cada trosset de paper per un costat, no molt, ja podeu veure, només volem que tingui una mica de color. I què farem ara? Agafarem el llapis i recargolarem cada trosset de paper, el recargolarem així apretadet, amb el llapis, ha quedat així recargolat. I ara, aquest tros de paper que tinc recargolat, abans de treure'l del llapis, l'apretaré així, que quedi arrugadet, i el trec. I em queda aquest xorret així arrugat. Quan ja n'hem fet uns quants, els posem en un plat. No cal posar-ne molts i millor que no es toquin. I quan els tenim així preparats, tenim una xeringa plena d'aigua i a poquet li anem tirant aigua a veure què passa. Oh! Heu vist? Semblen cucs que creixen i els hi surten els colors. Proveu a casa a veure què us surt a vosaltres.